La Yaiza va néixer amb tan sols 30 setmanes i 750 grams de pes, el que la feia un nadó prematur del risc. La llet de banc que va prendre durant 2 dies va ser vital. Jo em vaig preocupar molt quan em van ingressar perquè era com l'alimentaran i em van treure de dubtes dient-me no, no existeix un banc de llet materna. I jo vaig dir, doncs fantàstic. Fins que jo vaig tindre la pujada de la llet, llavors ja vam començar a poder donar la meva. Van estar a l'hospital gairebé 3 mesos, un fet que va animar la Sònia a convertir-se en donant. La decisió la vaig prendre superràpid. Estant allà dintre de l'hospital, he tingut moltes mares al costat. I aquestes mares, jo he vist els seus problemes dels seus bebès, he vist les necessitats de la llet materna. Ja fa 3 anys que va néixer el banc de llet materna i en aquest temps han pogut ajudar a 450 nadons gràcies a les donacions de més de 800 mares, que han aconseguit uns 2.600 litres. La llet materna realment és el millor aliment que pot rebre un nadó. El que fa és reforçar el sistema immunològic del nadó, tot el sistema digestiu, no? I això fa doncs, que, sobretot en nens del risc, que tenen aquest sistema molt immadur, doncs, prevenir malalties intestinals i d'infecció. En aquest laboratori processen i pasteuritzen la llet per eliminar qualsevol germen i la congelen a l'espera que els hospitals la reclamin. Per ser donant, només cal fer-se una analítica de sang i guardar la llet sobrant al congelador. És el propi banc qui proporciona un tirallet i els recipients, que recull un missatger quan la mare els avisa. Necessitem que la societat, les mares que lleten el seu nadó, ens coneguin, perquè realment nosaltres la donant doncs, està un temps amb nosaltres, dona entre 3-6 mesos. Hi ha molts bebès que ho necessiten i que és molt poc temps que ho podem fer, perquè jo ara mateix ja no puc fer-ho, perquè ella ja s'ho menja tot. Llavors, invito a que ho facin, o que provin, que truquin, que és molt fàcil, que te venen a casa, no tens que anar a cap puesto, i que no es preocupin que no s'acaba la llet. O sigui, quan menys ens traiem, més ens surt. Que això també és una de les pors que sento moltes vegades. I si em quedo sense? No et queden sense. Ara mateix hi ha una 50ena de mares que donen llet al banc, un gest que ajuda a tirar endavant a moltes famílies.